Tenia pensat començar dient com, fins i tot als pitjors moments del confinament, l'art havia aconseguit crear obres diferents, úniques, molt originals, com 27 virtuosos de la dansa a tot el món s'havien posat d'acord per fer una peça innovadora, emotiva i fins i tot divertida. I després he pensat, espera, veuràs quan diguis que el vídeo dura 3 minuts. 3! Et diran de tot. Estàs boja, però tu què t'has pensat? 3 minuts? És que, 180 segons del meu temps, que el meu temps és or, que t'has begut l'enteniment. I jo ho entenc, perquè dels 86.400 segons que té un dia, el que pensa així, entenc que es passa el dia rodejat de continguts edificants, que mai perd el temps amb insults de la tele o d'una altra pantalla, amb notícies pessimistes, amb memes, amb vídeos de TikTok. Aleshores, això no és per tu. Però si estàs disposat a invertir que no perdre 180 segons del teu temps, t'agradarà.